quan vaig arribar al Parlament, en la meva legislatura primera, que era la tercera del Parlament de Catalunya, érem 11 diputades. I quan vaig arribar és que no hi havia ni conselleres. I fixeu-vos que el món canviant ha comportat que tinguem conselleres, que en aquests moments siguem 54 diputades al Parlament de Catalunya. Però encara crec que són poques. Acabes entrant en espais, en reunions, en sales, en els que tots són homes de mitjana edat amb corbata. I tu arribes i ets una noia que té 20 anys menys. Què esperen d'una dona política? Doncs esperen que sigui forta, que sigui dolça també, que estigui ben vestida, coses que als homes, ho sento, no els hi demanen. Hi ha perfils de dones diferents en la política, és veritat, tu has d'intentar no canviar del que ets tu, però això d'efecte. Gent de certa edat que em diu, escolta, com pot ser que sent dona hagis arribat aquí? Doncs segur que no tens família. Li dic, no, escolta, tinc 3 fills, no ho entenc. I com t'ho fas a casa? Escolti, mira, igual que el president s'ho fa a casa seva, no? Doncs, escolti, combinant com podem. La pressió sobre si m'estic perdent algunes coses del meu fill, si estic renunciant, al principi, durant un any especialment, des de la meva maternitat, ho he dut amb molta tensió i fins i tot una certa ansietat personal. I quan a tu et fan un encàrrec com a dona, penses en l'encàrrec. A veure, ho sabré fer, tindré temps de fer-lo, compliré, arribaré a les expectatives que es posen sobre mi, se senten responsables de l'encàrrec. Quan els hi demanes a un home, se senten premiats per l'encàrrec. Jo soc més partidari de la persuasió, d'intentar convèncer, de seduir moltes dones que es vagin apuntant al partit, que comencin, que ajudin, que contribueixin, que col·laborin, més que alguns instruments que tenim avui a sobre la taula, com per exemple el de quotes. No té cap sentit que els exigim als consells d'administració de les grans empreses com a mínim un percentatge de dones i no els exigim als governs, perquè per mèrits n'hi ha, igual, en igualtat de condicions. Per tant, busca-les. Jo sí que estic totalment a favor, almenys durant 10 o 15 anys, de posar quotes a tots els poders. Jo el que reivindico és que hi pugui haver el mateix nombre en els llocs de responsabilitat de dones mediocres que ara tenim d'homes mediocres que han arribat allà una mica per tradició i perquè toca. De fet, les quotes en alguns llocs aniran bé pels homes. La política d'aquest alt nivell, és a dir, líders de partits polítics, és una qüestió de carisma, és una qüestió de credibilitat, i tant pot tenir carisma i credibilitat una dona com un home. Ells fa molts més anys que estan practicant-ho, però només és qüestió de temps.